Són alumnes de quart d'ESO de l'Escola Pia fent les proves d'avaluació de les competències bàsiques. Unes proves que convoca el Departament d'Ensenyament per tercer any consecutiu amb l'objectiu d'avaluar el grau d'assoliment de les competències bàsiques a final de l'etapa obligatòria. A Terrassa, entre avui i demà, s'examinaran 2.294 alumnes. Hola, què tal? Molt bona tarda. Us explicarem més àmpliament aquestes proves, però també us parlarem de més temes que us avancem en titulars. Un treballador ha mort aquest dimarts en un esfondrament d'un edifici al carrer Montserrat de Sabadell. Després de més de 5 hores de recerca, entre la runa, els bombers han localitzat el cos. Aquest dijous, el Centre Cultural acollirà una convocatòria per trobar figurants. La productora Mamma Team fa una crida als terrassencs que vulguin participar en la gravació d'un anunci de telefonia. Comença el primer cicle de cultura medieval. Fins a finals d'any, diferents espais i entitats de la ciutat oferiran activitats per donar a conèixer la riquesa i la diversitat d'aquest període històric. 2.294 alumnes de quart d'ESO de Terrassa s'examinen entre avui i demà de les competències bàsiques. Avui han fet les proves de català i matemàtiques i demà ho faran de castellà i anglès o francès. El 24 de març en tindran els resultats. Són els 147 alumnes dels 5 grups de quart d'ESO de l'Escola Pia fent les proves d'avaluació de les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A tota la ciutat, 2.294 nois i noies les realitzen simultàniament. A la comarca, més de 8.500 i a tot Catalunya, més de 64.200. A primera hora del matí han mesurat el seu nivell en llengua catalana, un fragment de la plaça del Diamant de Mercè Rodoreda i un article del diari Ara sobre els mosquits tigre han servit per explicar el significat de paraules en el context, relacionar conceptes i ordenar idees. Finalment, han hagut d'escriure 10 o 15 línies sobre la pèrdua d'algun objecte important. L'examen de català ha deixat bones sensacions entre els estudiants. A segona hora, matemàtiques els feia més respecte. Problemes amb fraccions i coses d'aquestes, amb sistemes d'equacions, alguna cosa així. Dijous s'examinaran de llengua castellana, castellana i primera llengua estrangera. Diuen que la novetat d'aquesta convocatòria està en aquest darrer examen, on els alumnes hauran de comptar les paraules de la seva redacció final en anglès o francès. Per tercer any consecutiu, aquestes proves permeten avaluar el grau d'assoliment de les competències bàsiques al final de l'etapa obligatòria. Però també ens serveix una mica per veure a cada escola doncs, quins punts pot tenir més fluixos i a més va molt bé perquè la prova arriba a les famílies i arriba desglosada en diversos ítems, tant de català, castellà, idioma, de mates, doncs cada ítem diferent, i així pots veure de cada alumne quines coses pots treballar més, pots insistir més. En les edicions anteriors, l'Escola Pia ha obtingut uns bons resultats en aquestes proves, situant-se, diuen, en la franja alta. Les correccions d'aquestes s'enviaran als centres i a les famílies a partir del 24 de març. Marxem ara a Sabadell, on els bombers han recuperat el cos de l'operari mort a l'edifici ensorrat aquest dimarts a la tarda. Després de 5 hores buscant l'home amb gossos ensinistrats, els bombers han trobat el cos sense vida. Encara es desconeixen les causes de l'esfondrament. Els bombers han trobat sense vida l'operari desaparegut en ensorrar-se un edifici aquest dimarts a la tarda al centre de Sabadell. Després de més de 5 hores buscant-lo, els bombers no descartaven trobar-lo amb vida, fet que al final, malauradament, no s'ha produït. Les tasques de desenrunament han estat perilloses i laborioses. La façana i una part de la paret lateral de l'antiga fàbrica tèxtil Abat Ribera, al número 71 del carrer Montserrat, ha caigut per causes que encara es desconeixen mentre 3 operaris treballaven a la zona. Els treballadors feien tasques amb una màquina en el solar contigu al magatzem que s'ha esfondrat. Fins a 16 dotacions de bombers de la Generalitat han treballat tota la tarda de dimarts amb l'ajut de gossos ensinistrats per trobar el treballador en vida en un espai on hi havia uns fonaments que s'han omplert de runa. Els cossos de seguretat han acordonat els carrers del voltant i han tallat els serveis com l'electricitat. Fins i tot alguns veïns d'on s'ha produït el sinistre accedien a casa seva acompanyats per la policia, tot i que la situació no presentava més perill. Les obres disposaven de la llicència corresponent i coincidien per la banda de darrere amb el pati de l'empresa Bosser,
situada al carrer Alemanya. No deixem Sabadell perquè a partir d'aquest dissabte es produiran restriccions de trànsit a la Rambla d'Ibèria per les obres de ferrocarrils. Els treballs de soterrament de les vies del tren en el marc de la prolongació de la via de la línia fan necessari el tancament d'aquesta important via de comunicació durant 2 anys i fins al final de les obres. El trànsit a la Rambla d'Ibèria de Sabadell es veurà afectat amb restriccions a partir del proper dissabte 22 de febrer i durant un període d'uns 2 anys. En concret, es tancarà la circulació el tram comprès entre els carrers de Sant Jordi i Pau Claris i es desviarà el trànsit pels carrers de l'entorn. Actualment, la Rambla d'Ibèria discorre en un tram per sota de les vies de ferrocarrils de la Generalitat. Els treballs de soterrament de les vies previstos en aquest àmbit dins de la prolongació de la línia fan necessari el tancament d'aquesta important via de comunicació de Sabadell fins al final de les obres. A més del trànsit local, aquesta restricció de la Rambla d'Ibèria té incidència en els accessos de la ciutat sabadellenca, en especial des de l'autopista C58. Així, es recomana als usuaris de l'autopista que a partir d'aquesta data utilitzin sortides alternatives a la de Sabadell Centre. D'altra banda, també es recomana l'accés a la zona nord per la ronda de l'oest. Tot plegat també comportarà la modificació del recorregut dels autobusos urbans de les línies 4 i 44 i els interurbans E1, Express.cat, C2, línia de Sant Fost i serveis nocturns N61 i N64 que uneixen Barcelona i Sabadell. La Generalitat té en marxa el perllongament de ferrocarrils a Sabadell, que abasta 4,4 quilòmetres de nova línia amb 4 noves estacions. L'actuació compta amb un pressupost de 430 milions d'euros. En el primer semestre d'enguany s'impulsarà la licitació dels treballs d'arquitectura, instal·lacions, via, catenària, senyalització i enclavaments. Es preveu que la nova línia entri en servei el 2016. Continuem parlant de canvis a les afectacions del trànsit per les obres dels ferrocarrils, en aquest cas el passeig 22 de juliol, a Terrassa. Aquest matí a les 8 s'ha alliberat el carril dret en sentit oest de circulació entre els carrers dels Ferroviaris i el carrer Frontó. A 9:15 s'ha ocupat el carril esquerre i la mitjana. Aquestes ocupacions duraran una setmana. L'actuació forma part de la tercera fase de les obres de reurbanització del Parc del Nord i de la vorera del passeig 22 de juliol, un cop finalitzats els treballs en superfície del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. A Terrassa, el mes de gener, van matricular-se 149 cotxes, un increment del 3,5% respecte al gener del 2013. Una pujada que, en el cas dels vehicles totterreny, arriba a ser del 30%. La venda de cotxes aquest 2014 ha començat amb bon peu a Terrassa. Al gener es van matricular 149 turismes, un 3,5% més que l'any passat. Tot i l'augment d'aquest gener, el de l'any passat va ser més espectacular, de gairebé un 30% respecte al 2012. En canvi, en relació al desembre del 2013, les vendes del gener estan un 14% per sota. Molt més significatiu, de gairebé un 30%, ha estat l'augment de les matriculacions en els vehicles totterreny. Aquesta xifra, però, encara està un 3% per sota de les matriculacions de 4x4 de l'any 2012. Respecte al desembre, el nombre d'unitats venudes ha caigut un 17%. En canvi, les motos han tingut al gener un comportament negatiu a Terrassa. El nombre d'unitats venudes, 25, és un 26% menys que les 34 de l'any passat. Les matriculacions, però, han incrementat un 4% respecte al desembre. Amb l'objectiu de reduir el desconeixement que existeix entre els pacients amb diabetis i els seus familiars, Diabalance ha ofert aquest dimarts una sessió informativa al local de l'Associació de Diabètics de Terrassa. Sota el títol Solucions pràctiques per al dia a dia de les persones amb diabetis, l'entitat, juntament amb la Federació de Diabètics Espanyols i l'Escola Internacional de Ciències de la Salut, ha informat als assistents sobre com millorar el maneig dels hidrats de carboni davant les situacions diferents que es poden trobar. També ha donat consells útils a fi que els diabètics millorin la seva qualitat de vida i puguin controlar de forma més eficient la seva malaltia. A Espanya, 5 milions de persones pateixen de diabetis. D'aquesta xifra, quasi el 41% de pacients no ha assistit mai a un d'aquests programes de formació i el 80% dels que sí que ho han fet els consideren força útils. Y decidir canal ya sea por el endocrino, el enfermero, el médico, el dietista, el que quiera.
las cosas. Y entre ellas, para asimilar prácticamente todo lo que comemos. Una productora ha convocat un càsting per un anunci de telefonia. La prova es farà demà dijous a l'auditori, els interessats, a l'auditori del Centre Cultural. Els interessats han de ser homes i dones d'entre 20 i 65 anys que es puguin donar d'alta a la Seguretat Social. Cal inscripció prèvia. Després del càsting fet a la Masia Freixa per la pel·lícula Gran Piano, que es va rodar al Parc Audiovisual de Catalunya l'any 2012 i que va comptar amb la participació de més de 600 persones, arriba a Terrassa una nova convocatòria per trobar figurants. La cita és aquest dijous 20 de febrer a l'Auditori del Centre Cultural. La productora barcelonina Mama Team SL fa una crida a tots els terrassencs que vulguin participar en una producció publicitària. La tria es farà dijous, però l'anunci de telefonia es gravarà l'endemà, divendres dia 21. Els interessats han de ser homes i dones d'entre 20 i 65 anys que es puguin donar d'alta a la Seguretat Social. Per participar en el càsting han de posar-se en contacte amb la companyia. Es faran dos grups. Un treballarà 5 hores i cobrarà 50 euros i l'altre treballarà 9 hores i en cobrarà 90. La remuneració efectiva de la feina es farà el divendres següent a la finalització del rodatge. Tots els permisos de rodatge i recerca de localitzacions per portar a terme aquesta gravació han estat gestionats per la Terrassa Film Office del Parc Audiovisual de Catalunya. Aquest any el PAC ja ha col·laborat i donat suport a 11 produccions audiovisuals. Comencem avui els esports amb natació, amb les 4 victòries aconseguides pel Club Natació Terrassa en el Trofeu d'Hivern de Natació. 256 nedadors procedents de 12 clubs d'arreu de Catalunya han participat en aquesta competició. El Club Natació Terrassa va aconseguir 4 victòries al Trofeu d'Hivern de Natació que va organitzar el passat dissabte. La competició va aplegar un total de 256 nedadors procedents de 12 clubs d'arreu de Catalunya. La garenca Paula López va assolir 2 triomfs en imposar-se en els 200 i 400 metres lliures. Les altres dues primeres posicions del natació van correspondre a Duncan Carce en els 400 lliures i Julia Peruche en els 100 metres braça. Aquests dos nedadors també van acabar segons en els 200 papallona masculins i en els 200 metres braça femenins, respectivament. L'equip terrassenc va ser un habitual en el podi en aquesta competició, ja que va sumar 5 segones posicions més i 9 tercers llocs en diferents proves. A més, el natació va aconseguir noves marques mínimes per al Campionat d'Espanya júnior i infantil, com per exemple Maria Buch en els 200 metres estils, Sandra López i Marta Romero en els 100 lliures i Helena Núñez en els 400 lliures i en els 400 metres estils. I en handbol, l'equip de Xavi Font ja acaricia l'ascens de la Lliga Catalana. Dissabte els agarencs van derrotar el Sant Miquel, un triomf que els deixa només 3 punts del tercer classificat. L'handbol Terrassa ha sumat aquest dissabte la 9a victòria de la temporada i ho ha fet davant d'un rival directe, el Sant Miquel, que fins aquesta jornada estava empatat a punts amb els agarencs. En un partit de molta lluita, el conjunt que dirigeix Xavi Font s'ha imposat per 32 a 28. Els barcelonins, la gran revelació de la categoria, han anat a remoc durant tot el partit. El Terrassa ha portat el control gràcies a la seva eficiència en atac durant diverses fases. Només durant els primers 6 minuts, els visitants han pogut contrarrestar els gols locals, però ràpidament els agarencs han aconseguit una renda de 5 gols gràcies a la seva bona defensa i els seus ràpids contraatacs. Només la relaxació del Terrassa en recta final del primer temps va permetre al seu rival apropar-se i capgirar el marcador al descans, el qual s'arribava amb 14-15. L'equip de Font, però, ha sabut corregir en la segona meitat els errors de la primera. La intensitat ha estat màxima en els darrers 30 minuts, aconseguint un parcial de 7-1 de sortida que ja ha estat definitiu. Només l'actuació del porter visitant ha evitat una victòria molt més àmplia dels terrassencs. Amb aquest triomf, el Terrassa és 8è a la classificació a la primera catalana amb 20 punts, a només 3 de les places d'ascens. Dissabte, els de Font visiten la pista de la Roca. I qui també pensa ja en l'ascens són els carboners. Dissabte, els agarencs van guanyar el Ripollès per un contundent 82-12. El seu rival al play-off, que el club agarenc terrassenc disputarà per primer cop, serà el Químic B, que ha guanyat la fase regular del grup sud. El partit d'anada es jugarà el cap de setmana del 8 i el 9 de març. El club de rugbi carboners de Terrassa va sumar dissabte la 7a victòria de la temporada, trencant així una dinàmica negativa de 2 derrotes consecutives. Els agarencs van superar per un contundent 82-12 l'últim de la taula, el Ripollès, en la darrera jornada de la fase regular. Un triomf que permet als de David Jiménez classificar-se per les semifinals al play-off d'ascens a la segona catalana per primer cop a la història del club.
El partit contra el Ripollès, equip de nova creació aquesta temporada, va deixar ben clara la diferència de potencial que hi havia sobre el terreny de joc. Després d'uns primers minuts de temptejos, els terrassencs van imposar la seva millor defensa i clarividència en atac. Amb aquesta victòria, els carboners finalitzen la fase regular en segona posició del grup nord de la tercera catalana. El seu rival al play-off serà el Químic B, que ha guanyat la fase regular del grup sud. El partit d'anada es disputarà el cap de setmana del 8 i 9 de març. L'altra eliminatòria la disputaran el Club Esportiu Universitari de Barcelona contra el Garrotxa. Marxem ara fins a l'Ajuntament de Matadepera, on aquest dimarts s'ha ofert una recepció a les senyores de l'hoquei. Les exjugadores van competir sota el paraigües del Matadepera 88, assolint un meritori tercer lloc en el Campionat d'Espanya femení d'hoquei sala disputat a Gijón. L'Ajuntament de Matadepera ha ofert aquest dimarts al vespre una recepció a les senyores de l'hoquei. Aquest equip, que va participar aquest passat cap de setmana al Campionat d'Espanya femení d'hoquei sala celebrat a Gijón, va assolir la medalla de bronze en aquest torneig. Les senyores de l'hoquei van competir sota el paraigües del Matadepera 88, assolint un meritori tercer lloc, atès que la plantilla la formen exjugadores d'hoquei del Club Deportiu Terrassa, de l'Egara i de l'Atlètic, algunes d'elles amb més de 10 anys des de l'últim cop que havien jugat un partit oficial. La renúncia de tots els equips catalans a participar en el Campionat d'Espanya per motius econòmics va permetre al conjunt de Jordi Balcells prendre part en aquesta competició. Després d'acabar segones del seu grup, aquestes veteranes però grans jugadores es van plantar en la final de consolació, derrotant el Sardinero per 3-2 i aconseguint una medalla de bronze amb gust d'or. El títol va ser per al Club de Campo. L'organització del Campionat d'Espanya, a més, va lliurar a les senyores de l'hoquei el premi a la millor jugadora, una distinció que normalment s'atorga a títol individual, un guardó que l'equip ha donat a l'Ajuntament pel suport al llarg d'aquest viatge. Ningú, o potser només elles, confiaven en arribar tan lluny, el que està clar que la temporada vinent és més que probable que torni a repetir l'experiència. Les entitats de Terrassa s'uneixen per oferir el primer cicle de cultura medieval. Les activitats tocaran diversos àmbits, des de la ciència i la tècnica, passant per la literatura, l'art i el tèxtil, recuperant arxius i documents antics i apropant a patrimoni amb visions diferents. Terrassa compta per primera vegada amb un cicle de cultura medieval. Fins a finals d'any, diferents espais i entitats de la ciutat oferiran activitats per donar a conèixer la riquesa i la diversitat d'aquest període. Des de la ciència i la tècnica, passant per la literatura, l'art, el tèxtil, recuperant arxius i documents antics. La presentació pública d'aquest nou cicle s'ha fet a la Seu d'Ègara, amb la presència dels representants de les diferents entitats que hi col·laboren. Ajuntament de Terrassa, Amics dels Clàssics, Museu de Terrassa, NACTEC, Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Xarxa de Biblioteques, Arxiu Històric i Editorial Barquino. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat aquesta suma d'esforços. Reconvertir, crear activitat a l'entorn de la cultura medieval, sumar aquella que hi ha, es fa tradicionalment a l'any i crear-ne de noves, configurant un calendari, diguem-ne, per apropar el patrimoni amb formes i visions diferents. El cicle es podrà gaudir, sobretot, als espais que formen part del patrimoni medieval de Terrassa, com la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa i la Torre del Palau. Es faran xerrades, conferències, visites i itineraris guiats, clubs de lectura, projeccions de cinema i també tallers adreçats als més petits. Doncs fins aquí l'edició tarda de l'informatiu d'aquest dimecres. Teniu més informació, com sempre, al terrassadigital.cat, també a través dels butlletins horaris de la ràdio municipal i a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé.